repassen alguns apunts abans d'entrar a fer les proves de català i castellà de la selectivitat. Són alguns dels 649 alumnes terrassens que aquest matí han començat les proves d'accés a la universitat. En total s'examinaran més de 30.000 estudiants a tot Catalunya. Els hi parlarem d'aquestes proves de la selectivitat que duraran fins dijous, però també d'altres temes que avancem en titulars. L'Ajuntament ha presentat la nova targeta T Blanca, el títol social per als autobusos urbans de Terrassa. Començarà a funcionar a finals d'any i el seu preu el determinarà el nivell d'ingressos de cada usuari. El grup Mútua obté el 2012 un benefici de 1,4 milions d'euros. L'entitat considera que aquest any presenten uns comptes positius gràcies als esforços dels professionals, empreses i organitzacions. El Terrassa ha fet oficial els fitxatges d'Ivan Álvarez i Sergi Pérez. Després d'aquestes incorporacions, el club treballa per aconseguir les renovacions de Fran Grima, Javi González i Jordi Roca. .700 alumnes del Vallès han començat avui les proves de la selectivitat. Ho han fet a la Universitat Autònoma de Barcelona. Textos de Mario Vargas Llosa, José Antonio Marina o Lluís Anton Baulenes han aparegut als primers exàmens. Les proves duraran fins dijous i els resultats es podran consultar a través d'internet a partir del dia 28. Un fragment de Los jefes de Mario Vargas Llosa a un article del filòsof José Antonio Marina publicat fa 2 anys a La Vanguardia. És el primer dilema amb què s'han trobat els 5.700 alumnes de cicle superior dels dos Vallès que aquesta setmana fan els exàmens de selectivitat en diverses facultats de la Universitat Autònoma. Les proves han començat dimarts al matí i duraran 3 dies, fins dijous. Com ja és habitual, la primera prova ha estat la de castellà. A banda dels textos, diverses preguntes de sintaxi, lèxic i semàntica. En general, a la sortida, bones sensacions tant d'alumnes com de mestres. Jo els veig bastant tranquils. De fet, un cop han fet el batxillerat, pensem que van preparats de sobres. Hem fet allò com una mena d'intensiu aquestes 2 últimes setmanes, fent exàmens de selectivitat, i estan tranquils. Bé, jo penso que ha anat bé. En principi estàvem tots supernerviosos, però jo crec que ha sigut molt més fàcil del que ens esperàvem. A més, anàvem preparats i tal, i no sé, jo que anava molt nerviosa, però igualment ara que encara segueixo nerviosa, però que ha anat millor del que m'esperava, la veritat. Bueno, pues al principi he començat també bastant nerviosa, però la veritat és que quan ens hem quedat allà esperant que fos l'hora per començar, ja estava bastant tranquil·la i ja quan ens han repartit l'examen ja ha anat bastant bé. La part comuna no m'ha anat tan bé com la part optativa, perquè preguntes molt poc concretes, no sé, he trobat que no m'ha anat tan bé com la part optativa. Després de la prova de castellà ha arribat la de català. En aquest cas, els alumnes han pogut triar entre un text de La felicitat de Lluís Anton Baulenes i un article sobre ciència i poesia publicat a la revista Mètode. Tots han hagut de contestar també preguntes sobre la novel·la Laura a la ciutat dels Sants, de Miquel Llor. Després d'aquest primer dia, dimecres serà el torn de filosofia, llengua estrangera, matemàtiques, dibuix i llatí, i dijous, geografia, física, biologia, química i història de l'art. El resultat de les proves es podrà consultar per internet a partir del dia 28. Un cop superades les proves de la selectivitat, els alumnes cursaran els estudis universitaris escollits. Una de les carreres més sol·licitades actualment és enginyeria tèxtil. Va estar a punt de desaparèixer i ara, gràcies al fenomen de la relocalització, torna a oferir moltes possibilitats laborals. Els estudis de tèxtil que ofereix l'Escola d'Enginyeria de Terrassa compten actualment amb 30 d'alumnes. Aquesta xifra suposa un increment del 300% des que es va posar en marxa el sistema de graus. Poc abans, aquests estudis van estar a punt de desaparèixer. A banda del grau en Enginyeria i Disseny Tèxtil, la Politècnica també ofereix a la ciutat un màster en materials fibrosos que té una branca destinada al tèxtil. És l'únic centre de Catalunya amb formació universitària sobre tèxtil i pràcticament de tot Espanya. Segons el nostre criteri, els que tenim millors instal·lacions i tenim uns grups de recerca molt importants dins del camp tèxtil. De fet, un dels departaments que té una producció respecte a número més important de tota l'UPCE és el tèxtil i paperer. La demanda creixent per part dels estudiants i el fet que s'estigui produint un fenomen de relocalització que està tornant als centres de producció tèxtil al nostre país ha provocat que les empreses s'impliquin en la formació. Aquest any han aportat 22.000 euros en beques per cursar l'especialitat del tèxtil. El curs anterior van ser 18.000 i és que els professionals d'aquest sector van molt buscats. Tots els que es graduem troben feina i
Fins i tot hi ha empreses que no troben becaris per treballar amb les seves empreses com a becaris. Precisament moltes vegades ens demanden un becari remunerat que està allà obtenint crèdits per la universitat i fent pràctiques i no trobem a ningú per enviar. O sigui, tenim més demanda que oferta. El ventall de possibilitats laborals és molt ampli, però encara desconegut entre els universitaris. Així ho posa de manifest un antic estudiant del centre al que no li ha faltat feina. Només acabar va entrar Mango. Ara treballa per al grup Inditex. Realment em va sorprendre els estudis, no? O sigui, vaig sortir pues, molt content perquè és un gran sector desconegut. Sí, avui en dia és molt conegut la part de disseny, però la part tècnica és la part desconeguda. I realment les empreses tenen molta demanda de part tècnica, perquè sí que hi ha moltes escoles de disseny, és un sector que està molt de moda, els estudis de moda, però realment l'empresa, o sigui, si tu fas prendes de vestir, o sigui, també tenen unes dificultats tècniques i tenim que no, o sigui, avui en dia no tenim professionals per poder solventar aquests problemes que ens trobem al dia a dia. Els experts expliquen que, a banda del sector industrial, una de les possibilitats més potents que ofereix el tèxtil es troba en la investigació en centres tecnològics i en l'àmbit de la salut de producte. I ja s'ha presentat la T blanca. Es tracta de la nova targeta social dels autobusos urbans de Terrassa. El títol entrarà en funcionament a finals d'aquest any. La gran diferència és que ara el preu el marcarà el nivell d'ingressos de cada usuari. Els més de 29.500 usuaris del carnet Bus 65 i de la T-Social i la T-Social reduïda rebran una carta a casa durant el mes de juny. Se'ls informa del desplegament de la nova targeta social, la T-Blanca, que unificarà i substituirà aquests títols. I tenen dret a utilitzar-la les persones empadronades a Terrassa que tinguin uns ingressos anuals inferiors a 13.046 euros. Han de ser majors de 65 anys, discapacitats, incapacitats permanents, majors de 60 anys amb jubilació anticipada o acompanyants de persones amb discapacitat. Recordar també que aquest títol és en funció dels ingressos de cada persona, diguéssim. Ara hi ha una tarifa social, diguéssim. Té en compte els ingressos. El preu que hauran de pagar és entre 5 i 20 euros. En aquesta primera carta del mes de juny, els actuals usuaris dels títols de transport social rebran informació i un full de sol·licitud i un sobre. Pràcticament només hauran de comprovar les dades, signar-ho i enviar-ho. La nova targeta es començarà a distribuir durant el darrer trimestre de 2013. Els usuaris la rebran a casa, també per correu ordinari, en una segona carta entre octubre i novembre. En aquesta segona comunicació hi haurà adjunt un full d'autoliquidació per anar a pagar al banc. Si algun usuari renuncia al títol, ha de retornar la targeta durant el període de pagament. Els tècnics fixen l'1 de desembre com a data clau d'entrada en funcionament i serà vàlida durant el darrer mes de 2013 i fins al 31 de desembre de 2014. Després es renovarà cada any. Durant uns mesos conviurà amb els antics títols. De fet, fins al 30 de novembre funcionarà el carnet Bus 65 i la T-Social i la T-Social reduïda es podran utilitzar fins al 28 de febrer. L'Ajuntament ha calculat que uns 20.000 usuaris tindran dret a utilitzar la T-Blanca. Per contra, unes 10.000 persones quedaran excloses perquè superen el topall d'ingressos. El regidor de Convergència i Unió a l'Ajuntament de Terrassa, Pere Soler, és el nou director general de Serveis Penitenciaris de la Generalitat. El govern català ha aprovat aquest matí el seu nomenament. Soler és advocat especialitzat en dret mercantil i d'empresa i home de confiança del conseller de Justícia, Germà Gordó, i del secretari d'Organització de Convergència, Josep Rull. El terrassenc substituirà en el càrrec a Xavier Martorell, que va dimitir la setmana passada al·legant motius personals després de fer-se públic les seves relacions amb l'empresa d'espionatge Método 3. Martorell va tenir relacions amb aquesta empresa quan era directiu del Barça i s'encarregava de la seguretat del club. Aquest fet està bé sempre tot el que sigui avançar amb la coordinació interdepartamental, que serveixi una millor atenció. Mútua de Terrassa va guanyar 1,4 milions d'euros el 2012. L'hospital considera que si el 2010 i el 2011 van estar marcats per les retallades de la crisi, aquest any presenten comptes lleugerament positius gràcies als esforços dels professionals, empreses i organitzacions.
El grup Mutua Terrassa, amb totes les seves societats, va obtenir el 2012 un benefici d'1,4 milions d'euros en els comptes consolidats, amb un volum d'actius de 206 milions i uns ingressos de 204 milions. Mutua va obtenir un resultat individual d'1,2 milions i uns ingressos de 188 milions d'euros. Amb aquests resultats, l'entitat considera que si bé el 2010 i el 2011 van estar marcats per les retallades de la crisi, aquest any poden presentar uns comptes lleugerament positius gràcies als esforços dels professionals, empreses i organitzacions. Mutua destaca l'acord amb els treballadors el passat octubre que va permetre deixar d'aplicar l'expedient d'ocupació. Tot i això, les perspectives per aquest any no preveuen cap millora econòmico-financera, sinó que temen el retorn dels ajustaments en la contractació pública, amb nous desequilibris econòmics que caldrà compensar. Pel que fa a l'activitat assistencial, Mutua gestiona 433 llits, 9 centres d'atenció primària i 4 consultoris municipals amb una atenció de 248.000 persones. Des de fa 5 anys, l'entitat terrassenca gestiona l'Hospital de Sant Joan de Déu de Martorell amb 127 llits i una àrea d'influència de 155.000 habitants. Els resultats de l'exercici assistencial ha estat de 856.000 euros positius després d'impostos, que serviran per compensar el resultat negatiu d'exercici anteriors. No deixem Mutua de Terrassa. El centre ha acollit aquest dilluns una jornada de neuromodulació sacra, un acte marcat dins un curs de formació continuada. La iniciativa està adreçada per professionals que tracten directament amb pacients amb alteracions del sòl pèlvic i tindrà continuïtat el proper divendres. Llavors es durà a terme una sessió en format de jornada científica. Serà la darrera d'aquest curs i s'espera la participació de prop d'una trentena d'especialistes arribats d'arreu de l'Estat. Aquest curs està format per dues jornades científiques i 5 sessions de workshops. L'última es farà el proper 15 d'octubre. Amb l'objectiu d'apropar la feina de les entitats a les escoles, el PAME ha organitzat la tercera jornada d'aprenentatge i servei, l'APS. En aquesta ocasió, els geganters de Terrassa han exposat el seu projecte per difondre la cultura tradicional entre els joves. Unes 50 persones, entre tècnics, entitats cíviques, empreses i centres d'ensenyament, han participat aquest dilluns a l'Ateneu en la tercera jornada d'aprenentatge i servei. Es tracta d'un projecte educatiu normalment proposat per una entitat que combina l'aprenentatge amb el servei a la comunitat. La jornada, impulsada pel Patronat d'Educació, serveix per apropar els centres d'ensenyament a les propostes de les entitats. Què té d'innovador el treball que fan les escoles d'adquisició de coneixement, d'habilitats, de valors, no? Que això ho fa pràcticament amb el seu currículum justament les escoles. El que té d'innovador és vincular-lo. El que té d'innovador és justament vincular això, vincular estretament el servei i l'aprenentatge en una sola activitat educativa ben articulada, ben coherent, no? En aquesta tercera edició, els geganters de Terrassa han exposat el seu projecte per difondre entre els joves la cultura tradicional. També s'ha explicat el projecte dels alumnes de Can Roca sobre la realització de codis QR per a mòbils per a les rutes turístiques, dos bons exemples de formació i alhora prestar un servei a la comunitat. Des de l'Ateneu també s'ha exemplificat la seva col·laboració en el programa Aprenentatge i Servei, les diades puntuals que col·laboren amb els centres d'ensenyament més pròxims a la plaça Nova. Per a la guia d'activitats escolars del PAME de l'any que ve ja hi ha 5 propostes APS d'aprenentatge i servei a la comunitat. Parlem ara del Pla de Transició al Treball, un programa de qualificació professional inicial. El projecte està adreçat a joves que han acabat l'ensenyament obligatori i sense aconseguir el graduat. La intenció és preparar-los per poder accedir al mercat laboral. És el que estan fent els alumnes del Pla de Transició de Fusteria i Instal·lació de Mobles. Aquest dilluns els estudiants han lliurat un conjunt de mobles que han fabricat per l'Escola d'Educació Especial Fàtima. Es tracta de tamborets, rampes o jocs per treballar la geometria que utilitzaran els alumnes d'aquest centre d'educació especial. Roc Fuentes va viure la transició des de la primera línia política. Des de jove va militar al PSUC i als anys 80 va ser regidor de l'Ajuntament de Terrassa i després diputat al Parlament. Ahir va oferir una conferència a l'Escola d'Enginyeria i va fer un repàs a aquells anys de canvi, però amb la vista posada en el futur.
Fuentes va parlar de la Constitució espanyola, dels Estatuts de Catalunya, del 23F i també de la Unió Europea. Tot plegat va servir per plantejar a l'auditori quin és el camí que ha d'emprendre la política catalana i si la independència és la millor opció. És evident que si nosaltres agafem ara, que es podia, els ponents podien haver marxat i podien dir, escolti, jo per aquí... Ivan Álvarez, de l'Europa, i Sergi Pérez, del Júpiter, són els últims fitxatges del Terrassa Futbol Club. Amb aquests ja són 6 les cares noves en la plantilla per a la pròxima temporada. Aquesta setmana es decidiran més incorporacions i la continuïtat o no de Frank Grima, Jordi Roca i Javi González. El Terrassa ha fet oficial els fitxatges d'Ivan Álvarez i Sergi Pérez, que eleven fins a 6 el nombre d'altes per la propera temporada després de les incorporacions de Gallar, Jaime Pedro García i Àlex Alba. Ivan Álvarez Osorio és un migcampista de 28 anys que ha jugat les darreres 4 temporades a l'Europa, equip que aquest any ha disputat el play-off d'ascens a la segona divisió B. La seva participació no ha estat important al llarg de la temporada, ja que en Pedro Dolera només ha jugat 8 partits, 5 d'ells com a suplent en 38 jornades. L'altra incorporació és la de Sergi Pérez Muñoz, defensa central de 25 anys, que aquesta última temporada ha militat a les files del Júpiter. Ha disputat un total de 12 partits, tots ells com a titular, tot i que no ha pogut aconseguir la salvació pel conjunt barceloní que ha acabat baixant a la primera catalana. Amb aquestes dues noves altes, Miqui Carrillo ja compta amb 13 jugadors a la plantilla. Les altres 6 fitxes han de sortir de les renovacions que queden pendents i de l'arribada de jugadors en projecció que han estat a prova aquests dies. En el capítol de renovacions, al llarg de la setmana se sabrà la continuïtat o no de Frank Grima, Javi González i Jordi Roca. Ramon Suárez, tot i que el club no ha fet oficial la seva baixa, sembla ser que no hi serà la propera temporada. Els més joves en aterrar seran Max Marcet, que continuaria el juvenil però amb participacions en el primer equip, i Jaume Bracons. El porter del Javac sembla ser l'escollit per defensar a Mortega la porteria del Terrassa. I en hoquei herba, tant masculí com femení, la propera temporada la Lliga tindrà Final Four per decidir el guanyador. És la novetat més destacada aprovada durant l'Assemblea General de la Federació Espanyola dissabte a Madrid. També es va decidir que el Club de Campo organitzi la propera edició de la Copa del Rei i de la Reina. La divisió d'honor masculina i femenina d'hoquei de la propera temporada tindrà Final Four per decidir l'equip guanyador. És, sens dubte, la novetat més destacada que es va aprovar dissabte a Madrid durant la celebració de l'Assemblea General de la Federació Espanyola. L'exercici 2013-2014 tornarà a comptar amb 12 equips tant a la Lliga Masculina com a la Femenina. La competició serà de nou a doble volta, però amb la novetat respecte a aquest any, que els 4 primers classificats disputaran una Final Four en una seu encara per decidir. Aquesta fase final serà el primer cap de setmana de maig, ja que el calendari es comprimeix per la disputa del Mundial. Respecte al descens, no hi ha canvis. Els 3 últims baixaran de categoria, mentre que el 9è classificat jugarà una promoció amb el segon de la divisió d'honor B. Durant l'assemblea també es va aprovar per unanimitat que la Lliga 2014-2015 es reduirà a 10 equips, tal com volien molts clubs, entre ells els de Terrassa, en play-off final. Dissabte també es va aprovar la seu de la propera edició de la Copa del Rei i de la Reina. El Club de Campo les organitzarà a les seves instal·lacions del 14 al 16 de març, quan finalitzi la primera volta de la Lliga. I acabem aquest bloc d'hoquei herba parlant de la selecció espanyola femenina. El combinat d'Adrián Loc continua preparant-se a Terrassa per a la tercera ronda de la World League. Fins divendres, l'equip espanyol combinarà els entrenaments amb diferents amistosos amb l'objectiu d'arribar en forma a la cita de Londres. La selecció espanyola femenina d'hoquei ha iniciat aquest dilluns a Terrassa la concentració per preparar la tercera ronda de la World League, que es disputa a Londres del 22 al 30 de juny. Igual que el combinat masculí, l'objectiu de l'equip que prepara Adrián Loc és aconseguir la classificació per al Campionat del Món de l'any vinent. Aquest dilluns ha estat el primer dia on s'ha pogut retrobar tot el grup una vegada finalitzades les competicions nacionals. Hi ha ganes de competir, però davant Espanya s'haurà de veure les cares amb dues seleccions molt potents, Austràlia en el seu debut, Anglaterra a més de Sud-àfrica. Creo que es un reto complicado y interesante a la vez. Creo que la ilusión que todo el mundo tiene está claro de clasificar por el Mundial, pero tenemos muy claro que va a ser muy duro. Sí, claro, tenemos a Australia e Inglaterra, que son ya dos equipos de los top 5 del mundo. Sudáfrica, que es un equipo complicado, que también ha competido en los Juegos Olímpicos en Londres, que es un equipo que entrena mucho, que están juntos mucho.
s'ajunten mucho y son rivales duros. La ronda 2 jo ja crec que ja va ser complicada. Vam tenir poc temps per entrenar i per preparar i ho vam notar. I ara pues, una mica més de lo mateix, tenim poc temps per preparar tot juntes. Ara els rivals són de rànquing molt més alt i costarà, però bueno, estem aquí per intentar-ho i jo crec que si es fan bé les coses doncs podrem aconseguir la classificació pel Mundial. Si Espanya queda fora de les semifinals, acabant cinquena o sisena posició, també li podria garantir el passaport per al Mundial. La selecció es concentrarà fins divendres a Terrassa. A partir d'aquest dimarts s'exercitarà els matins a les instal·lacions del Club Egara i per les tardes disputarà tres amistosos al camp federatiu contra els equips juvenils masculins d'Atlètic, Egara i Júnior. Divendres, l'OC donarà la llista de les 18 que viatjaran a Londres. De les tres descartades, una d'elles és la terrassenca Georgina Oliva, baixa d'última hora per aquesta concentració i per la disputa de la World League per motius mèdics. Sense Oliva, la convocatòria de garenques es redueix a 6. Mikhail Diakonov podria ser baixa en l'equip de waterpolo del Club Natació Terrassa per a la propera temporada. Tot i que el club va assenyalar fa uns dies a Canal Terrassa Vallès que seguiria tota la plantilla, el porter polonès ha rebut una important oferta d'Hongria. En les properes hores se sabrà si continua o no. El possible forat que deixi Diakonov el cobriria l'internacional Iñaki Aguilar. El barceloní de 29 anys ha defensat la porteria del Club Natació Sabadell les darreres dues temporades, amb qui es va proclamar campió de la Copa del Rei l'any passat. Aquest any, Aguilar ha aixecat el títol de subcampió de Lliga després de perdre la final contra l'Atlètic Barceloneta. En el seu palmarès, Aguilar compta amb 3 lligues, 4 copes del rei i una copa lent amb el Club Natació Barcelona, a més de diferents podis amb la selecció espanyola en campionats d'Europa i del món. I no deixem el natació perquè el Club Egarenc ha estat aquest dilluns un dels protagonistes en la 12a diada de la natació catalana, que ha tingut lloc a Barcelona. El natació ha rebut 6 guardons. L'expresident Jesús Cortés ha estat distingit amb l'escut d'or de la Federació Catalana de Natació en reconeixement a la seva trajectòria dins l'entitat. El club també ha estat premiat com a tercer classificat en el rànquing de millors clubs catalans del 2012. Albert Puig ha rebut una menció especial per a les dues medalles aconseguides a l'Europeu Júnior del passat estiu. També han estat reconeguts Adrià Muñoz, tercer a la Copa Catalana de Fons i Aigües Obertes, i Núria Ciuró, actualment al Sant Andreu, com a guanyadora d'aquesta classificació en la categoria femenina. Mireia Belmonte, Gemma Mangual o les subcampiones olímpiques de waterpolo han estat també premiades a la gala. La presidenta de l'agrupació folclòrica Amunt i Crits, Núria Escudé, rebrà aquest diumenge el Premi Rosa d'Or 2013. El premi, que es concedeix cada any a una sardanista il·lustre, es lliurarà a l'aplec organitzat per l'entitat Floricel d'Anglès a Girona. Descendent de família sardanista, Núria Escudé va començar a ballar sardanes amb tan sols 4 anys. Actualment és presidenta d'Amunt i Crits i de les colles sardanistes de les comarques barcelonines. També és vicepresidenta de la Unió de Colles Sardanistes de Catalunya i tresorera de la Coordinadora d'Entitats de Cultura Tradicional i Popular de Terrassa i la Societat Coral Els Amics. Recorda, em queda l'emoció de poder dir... Doncs amb aquest apunt sobre el premi que rebrà Núria Escudé, arribem al final de l'informatiu tarda. Si volen continuar informats, poden consultar el terrassadigital.cat o escoltar els butlletins informatius de la ràdio municipal, el 95.2 de la FM. També ens poden seguir per Facebook o Twitter. Gràcies, un dia més, que vagi molt bé. Fins demà.